Benvinguda a una nova classe de sobirania corporal. El meu nom és Helena Fernández i t'acompanyaré durant aquesta classe fent estiraments per tal de flexibilitzar i restaurar tot l'organisme, especialment indicada per a aquelles persones que practiquen esport i necessiten una sessió enfocada a relaxar després d'haver practicat esport de forma intensa. Ja sabeu que el gronxador ens permet fer tot tipus d'exercici i aquesta és una de les vessants també molt interessant. Sense més, et diré que col·loquis el gronxador de tal manera que els braços del gronxador et quedin bastant amunt, sí? Fixa't que els meus colzes estan alineats amb les meves espatlles una vegada he agafat els estreps superiors. Col·loca't doncs en aquesta postura, ja saps que pots posar pausa, col·locar el gronxador i reprendre el vídeo, no tinguis pressa. Quan tinguis el gronxador posat, els braços del gronxador, col·loca't d'aquesta manera les cames rectes, juntes, paral·leles, els braços estan agafats als estreps superiors. I aquí farem primer 5 respiracions completes, vol dir, agafes aire, omples l'abdomen, segueixes inhalant, omples el tòrax, segueixes inhalant, omples clavícula i glotis i després vas traient l'aire en sentit invers. En farem 5 per assentar el moment present, per deixar anar les preocupacions amb cada exhalació, per deixar anar les tensions corporals. Presta atenció a les plantes dels teus peus mentre vas respirant. Nota si estàs carregant més pes en un peu que en un altre, si tens les cames ben alineades. Si tens tensió corporal en alguna part del cos, deixa-la anar amb la respiració. Fem una respiració completa més i continuarem. Ara que has buidat tot l'aire, obre les cames més enllà de les teves caderes, de tal manera que et quedis formant un triangle amb els teus peus fins aquí a la cadera. Veus? Ben oberta. I ara agafes estreps mitjos amb les dues mans. Estires els braços en creu i d'aquí fas el següent. Et desplaces a la dreta, mires a l'esquerra. Et desplaces a l'esquerra, mires a la dreta. Nota la teva faixa lumbar, com s'estira. Estàs escalfant i relaxant també les cervicals. Els dits de les mans han d'estar en extensió i pots exercir una mica de força contra el terra amb els palmells de les teves mans. Ves-te movent de forma harmònica, fluida, sense forçar l'estirament, però sí que arribant al teu màxim estirament. Ja saps que sempre insisteixo molt en no forçar i no passar-nos per no contracturar el cos, però és interessant arribar al nostre límit. Farem un parell més. I ara et quedes amb els braços al centre. D'aquí fas el següent. Deixes anar les mans dels estreps i estires bé el teu braç dret que passa per davant teu i vas a buscar tan amunt com puguis el braç del gronxador. I amb la teva mà esquerra vas a buscar el teu turmell dret. La mirada, si la pots situar a la mà que està agafant el braç del gronxador, perfecte. Si et fan mal les cervicals, pots situar la mirada al teu turmell. D'acord? El turmell dret. I sostens aquí 5 respiracions completes. Inhala i exhala de forma tranquil·la, fluida, notant com s'estira tota la musculatura paravertebral de la part dreta del teu cos.
Nota també els femorals i els bessons que s'estan estirant i s'estan allargant. I ara lentament actives les cames per aguantar la postura bé, deixes anar la mà dreta del braç del gronxador i baixes lentament fent una rotació de cadera. Vas a buscar amb la mà dreta el teu turmell esquerre i amb la mà esquerra agafes el braç del gronxador. Ara la teva mirada està situada a la mà esquerra i si et fa mal, mira el teu turmell esquerre i sostens aquí 5 respiracions. Activa de nou les teves cames per mantenir la postura, deixa anar la mà esquerra i lentament col·loques les 2 mans planes al terra. Entre els teus peus relaxa les cervicals i nota com s'estira tota la musculatura posterior de les teves cames. Sostenim aquí 5 respiracions. I amb la 6a inhalació, molt lentament, comences a incorporar-te vèrtebra per vèrtebra, les cames fortes, la cadera estable i els peus ben arrelats al terra. Obre ara les teves espatlles i col·loca de nou les mans als estreps mitjos. Posa els braços en creu, dits en extensió, i ara actives la cama dreta doblegant una mica el genoll i et desplaces fins portar el peu esquerre al centre. De nou, acostes el peu dret, cames rectes, l'articulació dels genolls queda bloquejada i anem a practicar i a experimentar el que és una rotació de la columna vertebral. Des d'aquí, els braços en extensió, el pit obert, les espatlles baixes i et desplaces com si tinguessis un pal que unís els teus 2 braços per darrere de la teva esquena. Et gires cap a la dreta. Els 2 braços van alhora. Mantingues la postura i de nou tornes lentament. Els 2 braços es mouen al mateix temps. És important practicar aquesta rotació mica en mica, perquè d'aquesta manera treballes molt la consciència corporal. Les teves dorsals estan treballant per mantenir la postura, les teves cervicals també, la mirada està a la mà que queda darrere, les lumbars també estan treballant i lentament vas girant, com si fossis un llevataps. Estabilitza bé la postura quan estàs mirant endarrere amb la teva col·locació dels genolls que estan estables i sense doblegar-se. Farem un parell més. I ara fem l'última cap a l'esquerra. Ara, porta els braços cap a darrere i plega el teu tronc cap endavant
Tanca les mans agafant els estreps, relaxa cervicals i gaudeix de la contrapostura. Col·loca la mirada a la punta dels dits del peu. Nota el pes ben repartit entre les dues plantes dels teus peus. Nota't estable i segura en aquesta postura. Sostenint 4 respiracions. I ara, mica en mica, aixeques les cervicals, portes els braços de nou a la creu mentre vas pujant al teu tronc. Sense pressa. Baixa les espatlles, deixa anar estreps mitjos i ara anem a treballar l'elasticitat de la part interna de les cuixes alhora que treballaràs la força de braços. Faràs el següent. Agafes estrep superior amb la mà esquerra i col·loques el peu a l'estrep inferior. Ben col·locat. Et deixes preparat l'estrep inferior dret, agafes el gronxador a l'estrep superior amb la mà dreta i puges activant la teva faixa lumbar i la teva cintura pèlvica. Com més activa tinguis la cintura i el braç esquerre, més fàcil et serà col·locar el peu a dintre. A veure... Bé, si et queda mal posat, pots pujar-te la protecció per no fer-te mal. Val? I ara que estàs aquí, estàs aguantant a base de cames i d'abdominals i faràs el següent. Inhales en quietud i exhalant obres les cames, obres, baixes la cadira bé i t'aguantes amb els teus braços les teves dorsals. Aguanta l'estirament. Inhala, exhala i amb la propera inhalació puges. Sí? En farem 3 més. Inhalem en quietud i exhalant baixem. Obre bé la cadera, relaxa el sòl pèlvic i pugem de nou. Farem una més. Inhala i exhalant baixem de nou. Notes com s'estiren els engonals, la part interna de les cuixes, els braços estan treballant per sostenir-te i ara torna a pujar. Molt bé. Ara gira la teva cadera cap a l'esquerra, tal com estàs. I mira, vas baixant lentament fins portar el genoll esquerre que faci un angle recte. La cadera queda baixa i la cama dreta queda en total extensió. Aguanta la mirada a l'esquerra. I ara puges i fas el mateix cap a la dreta. Baixes, angle recte amb el genoll dret i el seu turmell i mirada a la dreta. Actives mans i puges de nou, sense pressa. Per baixar, et tires una mica endarrere, actives els teus braços, treus un peu, treus l'altre peu i anem a contraposturar. Deixa anar els estreps superiors i baixa les teves mans a buscar el terra. Si no toques el terra, no passa res. Deixa caure els teus braços, les teves cervicals i sostingues aquí 4 respiracions.
I ara, mica en mica, tornes a pujar. Vèrtebra per vèrtebra, tranquil·lament. Super. Aixeca bé el cap, obre bé el pit i continuem fent estiraments. Amb l'ajuda dels braços del gronxador, doblegues els genolls i baixes. Et deixes caure endarrere i col·loques el peu dret dins de l'estrep inferior dret i el mateix amb l'esquerra. I ara pots agafar les cintes per deixar-te caure sense esforç. Deixa caure els teus braços al costat del teu tronc, els palmells toquen el terra. Ara obre cames i tanca lentament. Torna-les a portar els peus junts, torna a obrir. Torna a tancar. Torna a obrir. Torna a tancar. I en farem 5 més. Obre el teu màxim i tanca lentament. Has de procurar que el gronxador no et mani en la velocitat de l'obertura o del tancament. Sempre ha de ser la teva musculatura la que porti el ritme. Obre, tanca. Obre, tanca. Obre, tanca. Molt bé. Una més. Obre i tanca. Ara porta el taló dret cap a tu. Quan el tinguis ben a prop del teu periner, obre la cadera, deixa caure el genoll dret cap al terra i d'aquí obre la cama a ventall. I fas un quart de cercle. Portes el taló cap a tu, deixes caure el genoll a la dreta, estires la cama i dibuixes un quart de cercle amb el teu peu. I en farem 3 més. Taló, genoll, cadera, cama estirada i un quart de cercle. Taló, cadera i genoll, cama, un quart de cercle. I l'última. Taló, genoll, cadera, estira la cama i un quart de cercle. Farem el mateix amb el peu esquerre. Taló cap a tu. Deixa caure el genoll esquerre cap al terra, obre la teva cadera. Estira la cama i un quart de cercle. Portes el peu cap al centre. Taló, genoll, cadera, o estires bé la cama aquí i un quart de cercle. Taló, genoll, cadera, estira la cama i un quart de cercle. I en farem 2 més. Taló, genoll, cadera, cama estirada, un quart de cercle. Taló, genoll, cadera i un quart de cercle. Molt bé. Ara farem el següent. Portes el taló cap a tu, el taló dret o l'esquerre, i treus els peus del gronxador. Treus l'altre peu. Agafes els braços del gronxador amb les mans, una vegada has deixat anar els peus. Agafes fort els braços, els peus ben estables i plans al terra, i d'aquí recollim cervicals, activem abdominals i pugem amb l'ajuda de les 2 mans. Continuarem pujant. Ara agafa més amunt el gronxador, activa braços, la mirada a la punta dels dits dels peus i cap a dalt. Super. Agafem de nou els estreps superiors. Els canells es miren entre si. Deixes el peu esquerre ben estable entre els braços del gronxador i tires la cama esquerra al teu màxim.
Doblegues el genoll esquerre, baixes la pelvis i t'imagines un angle recte amb el teu genoll esquerre. Baixes molt la cadera i sostenim aquí la postura. 5 respiracions amb cada cama. Inhala i exhala. Si notes tensió a la cama que tens a darrere, la posterior, observa la tensió, però no t'identifiquis amb aquesta tensió. Senzillament la observes. La teva musculatura s'està estirant i flexibilitzant i és normal que al principi notis certes molèsties. Sempre que practiquis amb respecte al teu cos, amb confiança, podràs practicar les postures i ajudar-te de la respiració. Si t'està costant sostenir la postura, et proposo que respiris inhalant en un temps, exhalant en 3 temps i retenint sense agafar aire 2 temps. 1, 3, 2. És una respiració que ajuda a mantenir les postures exigents. Ara activa els teus braços fort perquè anem a fer un canvi de cames. Col·loques el peu dret al costat de l'esquerra i la cama esquerra ben endarrere. Obre el teu peu esquerre. El peu esquerre està horitzontal i el peu dret vertical. I aquí sostens les respiracions tranquil·lament, sense esforç. Ara, tal com vas, col·loques el peu esquerre a prop del dret, actives braços, puges, deixes anar els estreps superiors i tornes a baixar contra postura. Mans al terra, planes si pot ser. Si no arribes, recorda que pots deixar els braços ben estirats, relaxades les cervicals, perquè aquí estem contraposturant. I pugem de nou, mica en mica, sense pressa. Quan arribem a dalt, obrim bé el pit, tirem les espatlles endarrere. I ara et proposo que treguis els braços del gronxador i col·loquis el gronxador al mateix punt on estaven els braços. Deixes els braços a un costat. I col·loques el teu gronxador. T'ha de quedar a l'alçada de la cintura pèlvica. Val? Si queda més amunt, ja està bé també. Si queda més a baix, no t'anirà bé. Llavors pren-te el teu temps per acomodar-te. Tanca les pestanyes del gronxador. Agafa el gronxador d'aquesta manera, les 2 mans separades a l'alçada de la teva cadera. Val? La separació que tu facis és la correcta. Col·loca les mans a la teva alçada i ara sí, plega el tronc endavant, els braços estan rectes i paral·lels, el cap queda entre els 2 braços. I d'aquí et desplaces a la dreta, aguantes i exhalant et desplaces a l'esquerra. Aguantes, inhales en quietud i exhalant ens desplacem. I exhalant ens desplacem. És interessant no sortir-te de l'eix frontal, del pla frontal, perdó.
No te'n vagis més endarrere o no et quedis curta i et quedis a mig camí. T'has de quedar just al pla frontal, a la línia que marquen els teus talons. Esquerra, estira bé. I dreta. I farem un parell més. Ara et quedes al centre i vas tornant els braços i aixecant, incorporant el teu tronc. Passa't el gronxador a darrere. Doblegues els genolls una mica amb l'ajuda de les teves mans, et situes el gronxador a l'alçada de les escàpules, de les espatlles, la part alta de l'esquena. Et deixes caure, estabilitzes la postura, separa les cames, també tenint en compte la teva cadera, la teva anatomia. I d'aquí fas el següent. Portes les mans a darrere l'occipital, entrellaces els dits i t'aguantes el teu cap. I aquí comences a desplaçar-te com si volguessis mirar ben bé a darrere teu. Vas tirant endarrere, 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 estàs ben aguantada pel gronxador i ves al teu màxim. Una vegada estàs al teu màxim, ves a buscar amb el colze dret el genoll dret. El moviment comença a la cadera i les cames queden estables. Et desplaces a l'esquerra i a la dreta. Dreta i esquerra. Dreta i esquerra. Et quedes al centre ara. Amb l'ajuda de les mans, incorpora les cervicals, doblega els teus genolls i ara faràs el següent. Des d'aquí, amb els genolls plegats, el gronxador que t'aguanta les escàpules, tornes a la planxa, actives cames, els braços estan al costat del teu tronc. I d'aquí estàs a la planxa, plegues genolls i vas endavant. Canvia el pes del teu cos i posa'l a la punta dels teus peus. I ara actives bé les cames i tornes a la planxa, però fent-la davant. Aguanta la planxa, baixa la pelvis i plega genolls i tornem endarrere. Passem per la cadira i tornem a la planxa. Ara el pes està a les dues plantes dels peus. Tornem a plegar genolls, passem el pes a davant, a la punta dels dits del peu. I estirem a planxa, baixa la cadera i plega genolls i et quedes al centre. Del centre cap a dalt, agafa el gronxador i t'incorpores. Molt bé. Continuem, baixa ara el gronxador de tal manera que et quedi a l'alçada dels teus genolls. A veure... Perfecte. Ara passes a davant el peu esquerre, col·loques dins el gronxador el peu dret, de tal manera que et quedi agafat pel turmell. Amb les teves mans vas a buscar el terra. Els dits de les mans ben oberts. En extensió els dits, els palmells estan al costat del peu esquerre, el genoll esquerre està doblegat en angle recte i aquí estires la cama dreta endarrere. Estirant bé, aguantant amb la respiració. Recorda, 1, 3, 2. Pots inhalar en un temps, exhalar en 3 temps i estar sense agafar aire 2 temps. Aguanta aquí.
Estàs estirant el quàdriceps i el femoral, tota la part interna de la cuixa. Ara, posa les mans una mica per davant del teu peu esquerre i treus el peu del terra i col·loques el genoll i l'empeny esquerre al terra. La teva cadera va endarrere, acompanyada de la cama dreta que està ben estirada. I estires els braços per davant teu i baixes el cap. El front toca el terra. I aquí sostens la postura 5 respiracions. El taló del peu esquerre t'ha de quedar com si volgués tocar el teu pubis. Ara lentament actives de nou la cama dreta, la portes ben a prop del genoll esquerre i col·loques el peu esquerre dins del gronxador i treus el dret. Ara t'ha quedat la cama dreta al terra. L'empeny dret toca el terra, el taló va a buscar el pubis. Estires endarrere la cama esquerra, estires endavant els teus braços i el front toca el terra. Sostenim aquí 5 respiracions. Ara lentament actives la cama esquerra, la portes a prop de la dreta, treus el peu del gronxador, si cal amb l'ajuda de la teva mà esquerra. T'asseus a sobre dels teus talons. I ara farem un estirament de tota la musculatura paravertebral dels dos costats. Has de col·locar les cames de la següent manera. Et poses de costat. Llavors, la cama esquerra està doblegada, el taló toca el teu pubis i la cama dreta ha de seguir aquesta línia. És com si volguessis fer una mica un triangle. El vèrtex del triangle és el teu pubis i la teva cama dreta també està doblegada amb el taló ben a prop, l'esquena recta, la cadera estable al terra. Agafes el gronxador amb la mà esquerra, a la part baixa del gronxador, i la mà dreta va tot lo amunt que puguis. D'aquí estires el braç esquerre i te'n vas cap a l'esquerra. I estires aquí. Aguanta, aguanta. L'orella toca el braç esquerre. Aguanta. I ara actives braços, musculatura paravertebral i tornes a la posició. Sí? En farem 4. Estirem endarrere. Estira, estira, estira. I recupera. Torna't a incorporar. Esquena recta. Tornem a estirar-nos. Aguanta aquí. I tornem al centre. En farem una més. Tornem a anar endarrere. El braç esquerre s'està estirant molt. La teva musculatura paravertebral també, la faixa lumbar també. I la cuixa dreta també. Torna al centre. Farem el mateix cap a l'altre costat. Aleshores, molt lentament agafes amb l'ajuda de la teva mà el turmell dret i col·loques el peu a terra, estable. Treus el peu esquerre, que estava entortolligat.
col·loques el taló dret al teu pubis. Em col·loco aquí perquè em veguis millor. I si necessites tu també, situa't a sota del gronxador. Taló dret al pubis. Cama esquerra estirada, dibuixant l'angle que et comentava al principi. Mà dreta a la base de la tela del gronxador, mà esquerra tot l'amunt que puguis. I desplaça't cap a davant, cap a la teva dreta ara. Estira aquí i puja. I tornem. Estira bé i puja. La mà dreta quan retorna toca les costelles. Torna a estirar bé. Intenta no anar-te'n als costats, sinó que segueixes la línia i torna cap al centre. I farem l'última. Estira bé. I de nou puja. Ara, amb l'ajuda de la teva mà esquerra, aixeques la cama i la col·loques bé. Amb l'ajuda de les mans ens incorporem. Col·loques els peus plans al terra, actives braços i t'incorpores lentament. Molt bé. Obrim les pestanyes del gronxador. Baixem un punt al gronxador. De tal manera que et quedi una mica per sota dels teus genolls. Ho veus? Passes un peu i un altre a davant del gronxador. T'asseus. Procura que et quedi tela a darrere les lumbars. I aquí baixes les pestanyes. Ara col·loques els peus dins del gronxador. I estires al màxim. Ai, torno a pujar pestanyes, perdona. Puja pestanyes, ara. Així. Val? I d'aquí fem el següent. Agafem la tela del gronxador i et deixes caure fins que la part alta de la teva esquena toqui el terra. Importantíssim. Si no toca bé l'esquena, les espatlles, has de tornar a incorporar-te, baixar una mica més el gronxador i tornar a seure en aquesta postura, que és la sirena. Els braços queden per damunt del teu cap, els colzes per damunt de les teves espatlles, els palmells miren al cel. I ara sí, actives la cintura pèlvica i comences un moviment de balanceig molt suau a dreta i esquerra, molt suau. Inhales cap a un costat, exhales cap a l'altre. És un moviment que ha de ser fluid i harmònic i que treballa la hiperextensió lumbar. Dreta i esquerra. I ves ampliant el teu rang de moviment. Dreta i esquerra i cada vegada tens més marge per moure't. Cada vegada les teves lumbars s'estiren més i més i pots fer un moviment molt ample. Ara ves aturant el moviment, deixa de posar-li la intenció d'ampliar el rang de moviment, deixa que es calmi i quan arribi al centre, primer plegues i portes el teu genoll dret cap al teu pit i després l'esquerra. Descansa en aquesta contrapostura, la mirada la situes als teus genolls. Aquí estan descansant les teves lumbars i la teva cintura pèlvica i les teves cames. Agafa aire i amb l'exhalació estira ara les dues cames, rectes i paral·leles, situades just entre la tela del teu gronxador.
Has de procurar mantenir les cames treballant perquè no se te'n vagin endavant o endarrere. Sempre mantinga-les al centre. Relaxa les dorsals, relaxa les cervicals, els braços. La teva cadera està estable, recollida per la tela del gronxador. Estàs afavorint el retorn venós de les teves cames. Estàs afavorint la irrigació al teu cervell. Un massatge intern que es fan als teus òrgans. Perquè estan en una semi-inversió. I això afavoreix que puguin fer-se un massatge entre ells. Situa la mirada a la punta dels dits dels teus peus. I ara doblega els genolls, porta'ls cap al teu pit de nou i relaxa aquí la hiperextensió lumbar. Relaxa les cames. Respirem aquí 3 vegades. Agafes de nou la tela del gronxador amb les teves mans i t'incorpores lentament. Primer cervicals. Després vas pujant lentament, sense pressa, donant temps a les teves lumbars a que tornin a col·locar-se al seu lloc. Ara aixeques la cadira del gronxador, la passes a davant i t'asseus al terra. Els braços han quedat dintre. El gronxador et recull per les escàpules i per les teves aixelles, de manera que tu gairebé no has de fer força per mantenir la postura erguida. Tal com estàs ara, relaxa't aquí, deixa't caure endarrere, col·loca les mans per sobre del teu cap. Els palmells de les mans es toquen entre si i ara, amb la teva mirada, vas a buscar la punta dels dits. Estira molt bé aquí la columna vertebral. Deixa que el gronxador et reculli, que et sostingui per les escàpules. Nota en cada exhalació com s'eixampla la teva caixa toràcica en contacte amb la tela. I en cada exhalació et relaxes. Ara porta les teves mans a darrere l'occipital i incorpores el cap amb l'ajuda de les teves mans. Aguantant les cervicals, de nou torna a portar la teva mirada cap endarrere. Respira i exhala. I ara aixeca les cervicals. Agafes la tela del gronxador amb les teves mans. Ens tornem a incorporar. I ara sí que ja anirem a la darrera postura. Aixeques, passes el pes a davant, lentament, sense posar els genolls al terra. D'aquí obres al teu màxim els braços en creu i actives la musculatura de les cames per aixecar-te. Braços en creu. Tanca braços. I ara sí, anem a posar el gronxador a dalt de tot. En el meu cas és a dalt de tot. En el teu cas, has de procurar que el gronxador et quedi a l'alçada de les crestes ilíaques, que són aquests ossos d'aquí de la cadera. Col·loca el gronxador ben amunt, doncs. Perfecte. Ara, puges el gronxador
d'estàs al gronxador, ajustes pestanyes. Farem el ratpenat per acabar la classe, d'acord? Jo te l'ensenyo i quan el tinguis fet veuràs que la música continua i jo ja no hi seré, d'acord? Perquè pots allargar el ratpenat tanta estona com necessitis. Això sí, quan t'incorporis, fes-ho en diversos trams. Puja una mica, després una mica més, una mica més, una mica més i al final t'acabes d'incorporar del tot, perquè d'aquesta manera evitaràs la sensació de mareig. Si no estàs acostumada a fer invertides, et recomano que no practiquis aquesta posició. Senzillament acabes la classe tal com han acabat, que és una molt bona postura, i ja està. Si ja estàs acostumada a fer invertides o vols provar-ho, et recomano que ho provis primer una estona molt curteta, que no arribi ni tan sols al minut. Si veus que no et mareges, llavors sí, ja pots allargar tot el que vulguis. Si estàs menstruant, també t'he de recomanar que no practiquis el ratpenat, val? I si no estàs menstruant, doncs allarga el que et sentis còmode. Agafes la tela del gronxador molt a prop de la teva cadera. Recorda que has de tenir protegides i ben recollides les teves lumbars amb la tela del gronxador, com si fos un bolquer. Agafes la tela del gronxador, tires enrere mentre obres cames. Estàs a Vitruvi ara. Entrellaça els peus a la tela del gronxador. La cadera queda oberta. Les mans a l'occipital, els colzes oberts. I aquí deixes que et sostingui el gronxador, deixes que les teves vèrtebres de la columna vertebral vagin estirant-se gràcies a la gravetat. No has de fer res més que mantenir la postura relaxada. Les cames estan una mica obertes, la pelvis està oberta i aquesta postura afavoreix molt el drenatge limfàtic, el drenatge emocional, corregeix la postura corporal. Si pateixes una mica d'escoliosi o cifosis també t'ajudarà molt, però has de practicar amb algú que t'acompanyi. Relaxa't aquí i mantingues la postura tot el temps que tu necessitis. Ens veiem a la propera classe de sobirania corporal. Que vagi molt bé la teva pràctica i recorda practicar sempre des del respecte al teu propi cos i des de l'amor al teu propi cos, amb consciència corporal. Que vagi molt bé i gaudeix de la teva última postura, el ratpenat.